A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Bona vida, gent! Avui us parlarem una mica sobre l'epilèpsia, el que és, els tipus de crisis, curiositats que potser desconeixíeu. Una mica d'una manera lleugera i amena farem un viatge per aquesta malaltia que ens va portar a crear l'associació Si jo puc, tu també, de la qual us va parlar el David en el primer capítol. I avui doncs, una miqueta parlarem d'aquests temes que us he comentat. Així que, bueno, després de ficar-li una miqueta d'aprenentatge, informació, visibilització i normalització, també us deixarem unes quantes curiositats. I res, comencem, David? Comencem. Què és l'epilèpsia? La definició de la ILAE, que és la Lliga Internacional de l'Epilèpsia, diu que l'epilèpsia és un trastorn cerebral en el qual una persona té predisposició a tenir crisis epilèptiques repetides en el temps. Les crisis epilèptiques són episodis d'activitat elèctrica cerebral descontrolada, sobtada i anormal que poden manifestar-se de diverses maneres segons quina sigui la regió del cervell afectada. Com que això no s'ha entès, fem una definició casolana. Què passa a casa quan engeguem tots els electrodomèstics? Que salten els ploms, que salta la llum, que es fonen. Pues a nosaltres, quan tenim molta energia descontrolada al nostre cervell, pam, ens salten els ploms. A més, també hem de dir que és una malaltia, perquè això ho hem de deixar clar, malaltia, que afecta de manera diferent a cadascun dels pacients. És a dir, tu pots tenir una epilèpsia diagnosticada que sigui igual que la que pugui tenir el teu company, però que a l'hora de tractar-la es tracti de manera diferent, amb fàrmacs diferents, amb mescles de fàrmacs diferents, ja sigui perquè en el teu cos, en el teu cervell, amb la reacció que fa és completament, doncs això, com diem, diferent, no? Per això la ILAE, el que has dit abans, la Lliga Internacional de l'Epilèpsia, ens diria que no parlem d'epilèpsia, sinó de les epilèpsies. Ja ho diu en plural, perquè és això, cadascú té unes maneres de manifestar-ho diferent. Vale? I també, què pot agreujar aquesta malaltia? Què podem fer? Possibles solucions? Doncs mireu, l'estrès és dolent per tothom. Però la primera comorbiditat de la gent amb epilèpsia o malalties cròniques seria l'estrès, la depressió. Per què? Doncs perquè, com que no sabem en quina hora tindrem la crisi, sempre estem en estat d'alerta. Llavors sempre estem mirant, ui, a veure, aquí hi ha molta gent, hi ha molta poca gent, no conec a ningú, em passarà alguna cosa, no em passarà alguna cosa. Llavors és un estat d'angoixa molt, molt greu. Coses per poder remetre aquest estrès, remetre aquesta depressió i aquesta soledat. Una seria fer esport i epilèpsia, que és així com va començar l'associació, perquè es pensaven que la gent amb epilèpsia no podien fer esport. L'altra seria socialitzar fent què? Perquè dius, vinga, surt al carrer, vés a un bar, vés aquí, vés allà. No, però és que què hem de promoure? Doncs fent activitats, aquí hi hauria tot el que són l'art teràpia, la dansa teràpia, la quinoteràpia, tot el que acabi amb teràpia, tot això ens va no molt bé. No estem anant a dir un parc allí a fumar i a beure, no, això no és socialitzar, eh? Vull dir, no. Aquí tenim-ho clar. Llavors, això què farem? Teixirem una xarxa social que no es diu ni Instagram, ni Facebook, ni Twitter, sinó que es diuen persones, amics. Llavors, aquesta gent, què ens fa? A tot això, a part de fer esport, que també al fer esport alliberem endorfines, que és la precursora de la serotonina, que és el que ens provoca la felicitat. Si estem rodejat de gent que amb nosaltres ens va bé, portem molt millor la nostra malaltia. Després que tenim també un grup multifamiliar d'epilèpsia, de què serveix això? Doncs per veure que no està sol. No li hem dit grup d'ajuda d'epilèpsia o d'ajuda mútua, perquè aquí no contemplem només la persona que té la malaltia, sinó que la contemplem és el seu entorn. A què em refereixo? Els amics, els familiars, els veïns, a qui vulgueu. Llavors, quan fem tot això el que fa és provocar-nos que el nostre cos estigui millor, que nosaltres portem molt millor la malaltia i no vol dir que desaparegui l'epilèpsia, tant de bo, però que tot això ens provoca estar en un millor estat d'ànim. Portar-ho millor, no? Més dignament. Exacte. Bueno, ara
passarem a parlar una mica dels tipus de crisis, vale? Que és el que volíem dedicar una mica al programa d'avui, perquè entengueu que hi ha diferents tipus de crisis i que no tot es basa en el que veieu les pel·lícules de la persona que acaba al terra i comença a sacsejar les extremitats d'una manera boja, no? Hollywood ha fet molt de mal. Sí, la veritat és que sí. Té moltes coses, però en aquesta especialment. A veure, primer de tot, destacar que hi ha una cosa que passa sempre abans d'una crisi, i són les aures. Què són les aures? Les aures són sensacions que tenim abans d'una crisi. Cadascú té la seva aura particular, vull dir, no és igual per tothom. Alguns tenen formiguejos als dits de les mans o dels peus, altres tenen mal gust de boca, mal de panxa, els hi pesa el cap, els hi fa mal el cap... però sempre és com un avís, no? Una mica, que tenim per saber si després d'aquesta aura tindrem una crisi o no, perquè a vegades, inclús tenint les aures, pot passar que no acabi en crisi. Però pot ser un bon avís, no? Per dir, anem a parar una mica, no? I... O que entri en una crisi directa sense aura. Exacte. Però és important, la gent que debuta, la gent que comença, sempre aquesta reflexió. Sempre abans d'una crisi em passa alguna cosa, i això és molt important per poder preveure. Detectar-ho i tenir-ho clar quan et passa, perquè al final és això, és un bon avís per saber-ho, no? Llavors, anem a parlar dels tipus de crisi, ara sí. Hi ha dos tipus de crisis, podríem dividir-los en dos, que són el tipus de crisis parcials o focals i les generalitzades. Dintre les crisis parcials tenim les crisis parcials simples, que són aquelles que produeixen una alteració de moviment, a la vista, a l'oïda, a la memòria, però no es perd el coneixement. Després tenim les crisis parcials complexes, que sí que es perd el coneixement i es poden repetir certs moviments diverses vegades. I en les generalitzades... tenim les crisis d'absència, que són aquelles en les quals la persona perd el coneixement i es queda una mica amb la vista fixa, que, sí, exacte, com si t'empaneixis una mica, per dir-ho així, parlant col·loquialment. Les crisis mioclòniques, que són aquelles on els grups de músculs o el cos sencer sacsegen repetidament, com bé ha fet el David per la gent que ho estigui veient en vídeo. Les crisis tòniques, que són aquelles en les quals el múscul es posa tot rígid. Les crisis atòniques, on els músculs s'afluixen i la persona cau al terra, i les crisis generalitzades o tònico-clòniques, que són en les quals la persona perd el coneixement, el cos es posa rígid i la persona, evidentment, cau al terra, si és que no està ja està estirat, i comença a sacsejar-se de manera una mica, com podríem dir-ho... Niña de l'exorcista. Sí, més animada, no? La cosa es posa tensa. I treuen espuma per la boca, perquè la nit... mengem fairi. No és, és que això em fa molta gràcia, perquè que sempre m'ho pregunten, l'espuma. Sí, sí. És saliva, no és res més. S'obren els esfínters, s'obren les glàndules salivars i surt més saliva de lo normal. I tampoc sempre passa. El que dèiem, Hollywood, que fa molt de mal. Exacte. És que estic contra Hollywood, que es noti. Vale, ara parlem una mica dels detonants, no? Per què tenen una crisi? Pues, a veure, el primer detonant seria... no dormir. Nosaltres necessitem dormir moltes hores perquè la medicació que prenem és molt forta, perquè com més crisis més en tenim i més cansats estem, i perquè si el nostre cervell no s'ha relaxat, no ha descansat tot el que tenia que descansar, doncs és més fàcil que es col·lapsi i tingui més crisis. L'altre detonant, prendre's la medicació. Òbviament, si no prens la medicació, òbviament. És obvi. Doncs, amb qualsevol malaltia, evidentment, si no et mediques, malament. Malament. El sucre. El sucre també provoca que tinguis més crisis. I després alcohol i drogues. Alcohol i drogues són dolentes per tothom, ja ho sabem, però per la gent que es medica i que té doncs, una malaltia crònica, doncs encara més. Per què l'alcohol? I ho explico, perquè la gent es pensa que això els metges ens ho diuen doncs, per fer-nos enrabiar. Només és que l'alcohol el que fa és baixar la medicació en sang. Per tant, si t'has pres 400 mil·ligrams de qualsevol medicació, o 300 o el que sigui, i t'aprens una copeta de whisky o el que sigui, doncs és com si t'haguessis pres 100. Per tant, te'n falten 300. Per tant, és molt més probable que tinguis una crisi. Perquè la gent ens entengui, amb segons quins tipus d'alcohol, no és que afecti directament a la malaltia, sinó que afecta a la medicació que evita que la malaltia es manifesti. Perfecte. I ara el més important.
Ara posarem el protocol, a més el posarem aquí en pantalla, jo aniré explicant, però que es vegi molt bé. A veure, com identificar algú que té una crisi, primer de tot, perquè si no, com podem ajudar si no sabem que té una crisi? El que dèiem, mirada perduda. Al fons, no desconnecto, no sé què fer. Mastegar, moure repetidament la boca, com si mengéssim un xiclet. Moviments estranys, que serien les mioclònies. Deambular, no caminar amb un rumb fix, donar tomb sobre si mateix, algun moviment que és estrany. Tremolar, seria les tonicoclòniques, seria caure a terra i convulsionar. I llenguatge confós. Llenguatge poc confós pot ser o que ara les paraules no tinguessin un bon significat, no fer una frase, no formar una frase, o que comencés a parlar més lent. Això ja denota tindre una persona possiblement amb una crisi. Què hem de fer? Jo tinc aquí el Ricard, que té una crisi, i comencem a engegar i apagar llums, comencem a cridar, ell estarà pitjor. Per tant, nosaltres, difícil de fer i fàcil de dir, conservarem la calma. Si està aquí, que es pot donar un cop en algun lloc, que farem? Apartar-ho tot, deixar que un espai net. Abans no ens deixaven convulsionar, apreteu els braços, sobretot. Sí. Llavors, si tu tens mioclonies o la tònico-clònica i t'agafen el braç i tu segueixes, què pot passar? Dislocament d'ombro, trencament de clavícula. Per tant, si algú té una crisi, que la gaudeixi, que és seva. No li fem res, és deixar-lo i que ja està. Ara, això sí, posarem una cosa sota el cap si s'està donant cops, si està donant contra les ulleres, li traurem les ulleres, si va encorbatat o amb un collaret i li molesta, doncs li traurem els objectes i el posarem en posició lateral de seguretat, que és la cama de baix estirada, la cama de dalt encongida, a 90 graus, el genoll que toqui el terra i, si podem, una mà estirada i l'altra sota la galta. Per què? Per obrir el canal d'aire. I el més important de tot és mirar el temps, mirar quant de temps porta amb crisi. Si dura més de 2-3 minuts, encara que la ILAE diu 5, però 5 és molt, trucarem al telèfon d'emergència, que direm és el 112. Una boca, un nas, dos ulls. Així ens en recordarem. No és el 016, no és el 014, no és el 061, ni tot aquest munt de sanitat respon, sinó que seria el 112. Vale? Què no hem de fer? Prohibit, però prohibit amb gomet vermell. Aquí també entra Hollywood una altra vegada. Aquí entra Hollywood. Repareu-vos. Obrir la boca, estirar-li la llengua, posar-li un pal a la boca. Ningú s'ha empassat la seva pròpia llengua. Això del pal és una cosa que jo crec que està molt extesa. Això no sé com ho va dir. És un mite que no entenc jo tampoc el per què. Vull dir, però va calar a fondo. Pots fer mal a tu mateix, pot trencar les dents. Vull dir, hi ha mil coses que poden passar i que no són gens beneficioses ni per tu ni per la persona per que ningú està tenint la crisi. No? Vull dir, és el que has dit abans, en la fase tònica, si jo intento obrir la boca, tinc tanta força que em partiràs la mandíbula, em partiràs les dents o partiràs la cullera de fusta que abans sempre deia. Després, sacsejar-me així. David, zasca, zasca, zasca. Què et passa? No em peguis, no em donguis cops, no em moguis, estic en crisi, no et puc contestar. Igual no em cridis, no et puc contestar, no estic sord, però no et puc parlar. Quan teniu un amic que va molt begut, evidentment tampoc el sacsegeu i el moveu, no? El que feu és sentar-lo i que estigui tranquil i que passi una mica el temps i li vagi l'efecte. Doncs això és una mica, va extrapolant, però una mica el mateix. Ho he de deixar fer. Igual, no és parada cardiorrespiratòria, per tant no cal fer el boca a boca. I tampoc, dóna-li aigua, dóna-li alguna cosa que se li passarà. No, perquè si estem en crisi i no sabem engullir, ens ofegareu. No. Com sabem que una persona ha tornat en si? I això és molt fàcil. Quan estàs en crisi és impossible respondre cap pregunta. Llavors, que et diguin, digue'm números de l'1 al 10, no pots produir. Digue'm colors, digue'm el dia de les setmanes, digue'm coses tan bàsiques que sabeu que tothom ho sap dir. Si aquella persona no ho sap dir, és que no ha tornat en si. No s'hi val dir com estàs. Per què? Hi ha una persona a l'associació que quan té la crisi sempre diu bé, estic bé, bé. Llavors diu, com estàs? Bé, estic bé, i marxes. Aquella persona està en crisi. Feu-li dues preguntes, totes tenen que tindre una possible resposta coherent. Normalment es triga una miqueta en tornar a saber on estàs, no? Ubicar-te. La postcrisi pot durar des d'una hora a 24. Si dura més de 24 hores, també cal anar al metge. Sí, sí, sí. Vull dir que 24 hores de postcrisi, què vol dir la postcrisi? Que ens trobem malament, que tenim també mal de cap, marejos, molt cansament, etc. Això també, doncs, aquest període es contempla,
però si s'allarguen el temps, s'ha d'anar al metge. Sí, sí, sí. I ara el que podríem fer és explicar una mica els tipus de crisi que patim tu i jo perquè la gent n'entengui, no? Que encara que sembli que tenim només epilèpsia i ja està, doncs les nostres epilèpsies són diferents. Vull dir, vinga, comença. Diferents. Jo, per exemple, el meu tipus d'epilèpsia es basa bàsicament perquè tinc diferents tipus de crisi, perquè tinc absències, però també tinc crisis generalitzades, tonicoclòniques, amb el qual doncs, jo sí que perdo el coneixement, em passa el que dèiem abans, no? De que caic al terra, convulsiono i he d'esperar-me doncs, aquest temps a reposar-me i a tornar a estar una mica en si. Però en general, quan ja és el que dèiem abans, no? Quan ja vas una mica detectant amb el temps, amb el pas dels anys, les aures i tot això, és molt més fàcil també de tenir controlat i tenir una mica entorn de seguretat sempre abans que et passi. O sigui que, en el meu cas, jo puc estar una mica content de dir que ja tinc experiència. I en el meu cas, jo tinc la meva absència, o sigui que amb la mirada fixa mirant a l'infinit i més allà, i tinc mioclònies. Les mioclònies és en petits això, gestos amb braços o cames. A mi m'ha arribat a passar amb una obra de teatre, amb un espai íntim i tot això, picar al terra repetidament, com si fes un zapateau. No, i llavors, en vez de mirar a l'actor, me miraven a mi. La gent pensava que formava part de l'espectacle. Pues no, la pobra Montse Colomer, gran amiga meva, es va quedar una mica aturada. Però bueno, després ja li vaig dir, bueno, ja ho sap que tinc crisis i no va passar res. I l'altre són les absències de mioclonies, doncs, també si tens amb el mando a distància, estàs amb el comandament, així mirant la tele, puf, en sec se'n va, i dius, marxa, i donat un cop, o si tens el portàtil damunt de les cames, també jo he après a no fer-ho perquè té un parell de bonys. Llavors, doncs, perquè després de la convulsió amb els peus, doncs clar, cau a terra. Sí, sí, sí. No... Sol passar també, a mi em sol passar, això que dius tu també, de les sacsejades en braços i això, de les mioclonies, abans de la crisi generalitzada. És també una de les maneres que tinc jo de saber si estic en zona de risc, que diríem, zona de descens, fent una comparació amb el futbol. Doncs, quan em passa això, ja ho veig. La veritat és que les mioclonies també són una part d'aquests avisos. Així que, bueno, anem a la part on us volem deixar unes quantes dades, curiositats, com vulgueu dir-li, sobre l'epilèpsia. Doncs seria el sabies què? És la malaltia neurològica més comuna. 7 de cada 1.000 persones tenen epilèpsia. Entre 50 i 65 milions de persones tenim epilèpsia al món. Afecta igual a homes que a dones. Només hi ha una epilèpsia, un tipus d'epilèpsia que poden tenir les dones, que és quan ens ve la menstruació. Ja en parlarem en un altre programa. L'edat més freqüent de debutar és de 2 a 18 anys, o més de 60, la qual cosa no vol dir que puguem debutar en qualsevol edat, fins i tot dintre del ventre de la mare. Un 1% de la gent que va a urgències és per epilèpsia i un 3% de la gent tindrà menys una crisi a la seva vida, la qual cosa no es considera que sigui una persona amb epilèpsia. Per considerar-lo una persona amb epilèpsia, has de tenir dues crisis amb més de 24 hores de diferència una de l'altra. O sigui, avui puc tenir 3 crisis i no se'm considera una persona amb epilèpsia, jo tinc avui una crisi i en tinc una altra demà, i llavors ja sí que se'm considera una persona amb epilèpsia. Com que ara em podem haver espantat molt a la gent... Sí, perquè un 3% de la gent tindrà una crisi a la seva vida. Sí, aquí hi ha molta gent ja que pot haver dit, aixecat les orelles... No? Això són dades, primera, si vingués aquí un que perdés a cardiopaties, també diria un munt de coses, i després dir que un 80% de la gent amb la pastilleta ja en té prou, està lliure de crisis. Només és un 20% que ens diem farmacoresistents, que vol dir que la medicació no ens fa tot l'efecte que ens hauria de fer. Però estem investigant, no patiu, que al final ho aconseguirem. Teniu un de cada, eh? Un farmacoresistent i algú que es pren la pastilleta. No, jo tenia pastilleta també. Bueno, a veure. Evidentment. Les pastilletes. No tornem al rotllo Hollywood, eh? Sisplau, no ho fem. Però que és això, que això ens serveix doncs això, per veure una mica de xifres. Els farmacoresistents hem de medicar-nos, però si no encara en tindríem moltes més. Però estem investigant, tenim molta sort. I una de les línies de l'associació és dedicar tots els recursos que rebem a la investigació. Estem finançant en aquests moments 5 estudis sobre l'epilèpsia i estan a punt de sortir fàrmacs. Sí, sí, sí. Ja us ho explicarem. I tant, i tant.
I fins aquí el capítol d'avui. Teniu tota la informació que vulgueu a les xarxes socials de l'associació de Si jo puc tu també. Si voleu buscar a Instagram, per exemple, fiqueu si jo puc tu també, .apilep, tot seguit i sense accents. I ens trobareu allí, veureu totes les activitats que realitzem, totes les diferents tipus d'aportacions que fem a amb diferents entitats, col·laboracions, etc. Si voleu també, si teniu dubtes, si voleu participar de l'associació, si voleu parlar, teniu consultes que fer, podeu parlar directament allí o enviau a la web de si jo puc tu també, .org. Vale? I res més, qualsevol cosa, ja sabeu, us poseu en contacte amb l'associació i allí també tindreu molta més informació sobre professionals, sobre les activitats, com ha comentat el David, que realitzem. I res més, aquí deixem el capítol d'avui, David. Ens veiem a la pròxima, al capítol 3. Això és com una pel·lícula de Marvel, ja. Anem seguint amb la informació, amb l'epilèpsia i amb altres curiositats. Vale? Així que una abraçada a tothom i fins aviat. Fins aviat. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.